És un text que és un clàssic contemporani, ja, és un clàssic, ja té gairebé 20 anys i fa un retrat de la nostra societat punyent a partir d'una comèdia, però una comèdia que té molt mala llet, i això ja fa que sigui atractiva d'entrada. És una esgrima verbal que Yasmina Reza utilitza per això, per fer un retrat d'una societat que sembla que per un cantó la veus d'una manera, però si grates una mica, doncs es veu que sota hi ha més malestar del que en principi sembla. A partir d'una anècdota molt petita, dos nens que es peguen en un parc, que es peguen, però tampoc res traumàtic, es trobaran els pares i a partir d'aquí no sabràs discernir si són més nens els nens o més nens els pares. Ha sigut un èxit internacional, com ho va ser Art, anys enrere també vam posar Art. És un text que convida molt a jugar, no només els actors, sinó també tot el públic. L'interpel·la d'una manera molt especial i això fa que l'hàgim tret una mica d'aquesta cosa més situacional, més del sofà i tot això, i hem intentat posar-la més, obrir un debat més públic amb l'espectador. No deixa de ser un quartet de corda, és una obra de cambra, un quartet de corda deliciós. El que pretenem és generar debat sobre l'escena en el moment que el fem i que això pugui generar debat a l'acabar la funció. Tot passat per aquest filtre de comèdia on em sembla que la gent riu molt i s'ho passa alhora molt bé, no?